Benvingudes i benvinguts a la web de Debat Constituent, una web dissenyada per informar, interpel·lar, oberta a la participació i empoderament de la ciutadania. És l'eina tecnològica que, conjuntament amb l'app de Registre Ciutadà, configuren un dels projectes de democràcia directa més innovadors d'Europa. En aquesta seqüència de vídeos us estem explicant el procediment de registre amb usuari i contrasenya, accedir a la web i en aquí entrar al vostre espai privat i tenir accés a respondre al qüestionari. Com veieu, tenim habilitat 3 idiomes: català, aranès i castellà. La pàgina principal té diversos accessos directes a informació i accions importants i un vídeo introductori d'en Lluís Llach. Aquí tenim un enllaç directe a crear un debat si sou una entitat que prèviament ha estat registrada i validada. Aquí, a l'agenda de debats i actes programats per les enteses i entitats. En aquí, el qüestionari. Clicant, accedim a un format que no permet seleccionar respostes. Això només es pot fer accedint com a usuari. En aquest apartat accedim a un formulari de contacte amb les enteses. Aquestes icones es permeten entrar a les nostres xarxes socials i fer-vos seguidors. A la barra de menú disposem d'entrades a la resta d'informació, algunes de les quals són accessibles des dels enllaços abans esmentats. En contacte tenim un formulari per enviar correus a la bústia de l'àrea de coordinació. Un cop l'APP ha estat validat, podem entrar des d'aquest enllaç al nostre espai privat. Com veieu, donem informació exhaustiva de les premisses per convertir-se en usuari. Ara, en aquí, introduïu el correu i la contrasenya que heu fet servir per registrar-vos i cliqueu en accedir.